El museu és a punt d'inaugurar la temporada d'estiu i a la terrassa, aprofitant el sol de dissabte i les plantes remeieres del jardí, va tornar a convidar tothom a aprendre a fer licors d'herbes. Licors de renyons, de patxaran i també de ratafia, i és que el museu, com cada any, ha organitzat un taller amb l'explicació d'una professional en aquest tema, que es tracta d'Enrique René. Més de 30 persones van ficar-se al davantal i l'energia per poder fer un licor d'allò més bo. Amb una taula plena d'aliments on l'Enrique Renter podien explicar com fer els licors, però també ens va donar algun consell, com per exemple, a quina hora s'ha de fer les fruites del bosc, que els ginebrons s'han de deixar 3 anys en l'arbre per poder ser comestibles, i on s'han d'agafar els aliments del bosc, entre altres. Els licors eren senzills de fer i els productes que necessitàvem són els quotidians. Aquest taller ja s'havia fet altres anys i l'organització ha notat un canvi radical en el nombre de públic assistent. I segurament molta de la gent que assisteix en aquest taller de licor repetiran en el següent.